Si fos en una època normal, no estaríem aquí on estem ara gravant aquest programa. Seguim aquí al còdol dret, perquè això, habitualment, si hi ha aigua, la tindríem a aquesta altura. Bueno, perdona, normal per tu, perquè fa 3 milions d'anys que era normal. Jo no hi era. Ah, no, però vull dir, clar, normal és molt... Quan jo era petit, venia aquí no podia entrar perquè tot això estava cobert d'aigua. Ja hi era el pantano quan eres petit, tu? Sí. Vols dir, tot això era... No sé quants anys tenia jo, que Franco va fer el pantà. No era mar quan tu eres petit, això? No, era el mar. El mar Bàltic. El mar va anar retrocedint, que sí, no? Sí, sí. Va quedar això. Ja veus, queda aquella pedreta, aquí queden uns quantes parets. Aquí hi ha panot, Hi ha rajola. Hi ha panot, això es pot robar encara. Sí, Què més? Si li fa falta alguna rajola. I allà una cosa verda, què és allò també? És un flotador allò, no? Què és allò verd allà? Ja ens hi acostarem. Ens hi acostarem. Aquí hi ha la piscina, encara està... I podem entrar també aquí. Està seca, O sigui, si vas nedant per aquí, no nedant no gaire. Aniré a separar el pantà, aquí a darrere passa el que seria el riu Ter, oi? Suposo, clar. És el Ter, el pantano de Sau? Jo diria que sí. O és el que, com es diu el riu aquest de Vic? El Ter és el que passa per... No, el Gorrí no. El Gorrí no? El Gorrí no, però el Ter. Però el Gorrí... Samarroda, no? Què sé, jo sóc del Moianès, què m'expliques a mi? Com que no teniu rius, ni aigua, ni mar... Bueno, tenim catarates. Sí, ara un avi se'n va operar fa poc, sí. Doncs escolta, i què? I aquesta muralla què? La muralla del temps, sí. Filma, no grava, no, filma la muralla, Albert. Això encara queda en peu, eh? És una muralla numida. Ara no és humida perquè... Com aguanten les obres d'anys? Antes, això si fos obra nova de fa 10 anys ja seria terra. Com fa de temps. Ja seria terra. Igual que el campanar de Sau i tot plegat. I tant. Tot això que l'han arreglat una mica. Que per cert, queda pendent fotre un programa des de les catacumbes del pantà de Sau. Albert Beguer ens ha dit que els pròxims programes els gravarem les catacumbes. Hi ha catacumbes, i si no els farem nosaltres, porta un pic i una pala, al moment foteu una mica de catacumba, una mica de cripta, i ja està, perquè dalt hi està molta gent fent-se el pinxo, però les catacumbes qui ha estat? Sí, no. I és que quan el farem segurament... I segons com, amb el Pep Poblet tocarà el saxo dintre també. Saps què vull dir o no? Per això. Ja li direm, si vol venir a fer el pròxim programa, ell porti el saxo, i tu portes la guitarra. I tu què portes? Tu sempre vas descansat, no? Jo porto el flabiol. Vas molt descansat tu, no? Sí, no. Molt bé. No em negaràs tu que ets del Moianès. Hòstia, ara sembla que feies els pastorets. No em negaràs, que sí? És maco tot això, Sí, és molt maco. A veure... A veure, Sebastià, ara en sèrio, Maco. Hòstia, no sé, a veure... Sempre m'ha d'esgarrar tot. Tio, maco no és. A veure... Bueno. És un pedra... Bueno, és una merda, això. Això és una merda, home, que maco ni... Això és una merda. Que no hi ha mai bé que no li estigui bé a tothom, Paulín. Seu!